Badalona. Les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, molt bon dia. 2 milions d'euros són els que rebrà l'Ajuntament de Badalona per part de la Diputació. L'objectiu d'aquesta aportació, que l'ENS fa també a altres municipis de l'entorn en menor quantitat, és que l'Ajuntament pugui tancar l'any sense dèficit i assegurar així la liquiditat del pròxim. Precisament, l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha reclamat aquest dijous que les administracions supramunicipals, com és el cas de la Diputació, ajudin econòmicament els ajuntaments per atendre les necessitats de la ciutadania. Ho ha fet en el marc del Fòrum de Governs Locals de la Unió Europea i de la Comunitat d'Estats de Llatinoamèrica i el Carib. Jornada que ha estat també polèmica quan un comentari d'Albiol ha estat criticat de masclista per diverses regidores de l'oposició. Us ho explicarem al llarg de l'informatiu. Avui és divendres 10 de novembre de 2023. De seguida ampliem, com dèiem, aquesta informació, però anem primer al repàs dels titulars. Ens posem en marxa. Badalona matí. Els 14 detinguts aquest dimarts per enaltiment al terrorisme formaven part d'una organització radical que va atemptar París al setembre del 2020. Susana Soldado, bon dia. Bon dia. El grup amb membres a Badalona pertanyia a un moviment d'origen pakistanès que, segons la Policia Nacional, tindrien una interpretació intolerant i violenta de la religió. 11 dels acusats d'adoctrinament i enaltiment terrorista han ingressat a un centre d'internament d'estrangers i els 3 restants han quedat en llibertat. I el Departament d'Educació proporcionarà al gener un marc de referència sobre la regulació del mòbil a escoles i instituts de Catalunya. Una guia que entrarà en vigor entre aquest i el curs vinent i que té com a objectiu que els centres puguin controlar els dispositius a les aules. Educació admet que hauria estat més senzill prohibir els mòbils, però defensa que regular és molt més educatiu. El Sindicat d'Infermeres de Catalunya i també el Sindicat SATSE amenacen amb més mobilitzacions si no es dota a terme una revisió immediata del procés d'estabilització que reconegui els mèrits. I és que a prop de 4.700 professionals han quedat afectats per un canvi de criteri inesperat per part de l'Institut Català de la Salut i ara s'hauran de presentar l'examen tot i tenir 15 anys d'experiència. En tot, des de l'ICS asseguren que la seva intenció era agilitzar l'accés a les places, però que finalment la llei estatal no ho ha permès. I l'Institut Gutmann ha posat en marxa una campanya per finançar la transformació a tots els nivells, tant arquitectònic com també tecnològic, de l'àrea de neurorehabilitació funcional, és a dir, la zona del gimnàs del centre hospitalari. Segons l'Institut, pel gimnàs hi passen 5.000 pacients cada any. És un espai que es considera el cor de les instal·lacions i la Fundació Institut Gutmann vol que sigui l'hospital de neurorehabilitació més avançat d'Europa. Portar sorra d'altres indrets i protegir el litoral amb espigons són solucions a curt i a mitjà termini, però les platges acabaran desapareixent de totes maneres a finals de segle. Així ho ha assegurat l'investigador de l'Institut de Ciències del Mar, Jorge Guillem, en una entrevista al Badalona 360. Guillem puntualitza que la regressió de les platges no només és conseqüència del canvi climàtic, sinó també dels embassaments construïts als rius. I la instal·lació de l'enllumenat de Nadal avança a bon ritme a la ciutat de Badalona i avui, per exemple, veureu com s'instal·len llums també aquest any a la façana del museu. Com a novetat, s'ha col·locat un gran panell lluminós al Vecin. Aquest cap de setmana també es començaran a instal·lar elements lluminosos de grans dimensions a tots els districtes. Open Arms posa a la venda el jersei nadalenc solidari Nobody Should Die at Christmas. Ningú no hauria de morir per Nadal. Segons l'ONG Badalonina, amb la compra d'aquest jersei s'aporten diners per col·laborar a la missió 107 de l'entitat, que continuarà en marxa durant les festes de Nadal. I un altre punt, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet destinarà fins a 3 milions i mig, que és una diferència molt significativa de diners aquesta, i ho farà a la nova convocatòria de treball als barris. 3 milions i mig per afavorir, diuen, la inserció laboral i volen millorar d'aquesta manera l'ocupabilitat de la ciutadania. En total, prop d'unes 1.300 persones a l'atur es beneficiaran d'aquesta iniciativa. La convocatòria inclou 7 programes destinats a col·lectius amb dificultats per accedir al mercat laboral. I en l'àmbit cultural, alguns dels censos i padrons que es conserven a l'Arxiu Històric de la ciutat de Badalona ja es poden consultar en línia al web del museu. Una digitalització que, segons expliquen des del museu, permetrà agilitzar la recerca d'investigadors i ciutadans interessats en consultar aquests documents. La Masia Can Riera, al centre de Tiana, acull fins aquest dissabte l'exposició immersiva Love You.
Una experiència artística amb 33 retrats que acaben cobrant vida, moviment i identitat gràcies a la intel·ligència artificial. L'Òbvio, que pretén que el públic connecti amb la seva ànima, es podrà veure visitar fins aquest dissabte. I en esports, el Joventut visita demà a les 6 de la tarda la complicada pista del Breogán, on es retrobarà l'excapità Albert Ventura. A Lugo hi ha molta pressió i més encara si tenim en compte que els gallecs són coers a la CB i necessiten guanyar com sigui. Els verdinegres han marxat avui cap a Galícia amb els ànims positius, tot i la derrota contra el London Lions. No s'incorpora ningú a la dinàmica del primer equip perquè el recanvi d'Onuaku encara no el tenen definit. I en futbol, el Badalona es troba aquest diumenge un cop més amb la tessitura d'haver de guanyar obligatòriament el Girona B per no caure en una situació crítica a la taula classificatòria. Fins ara, l'equip escapulat s'ha mostrat molt fiable a casa i contra el filial gironí haurà de mostrar un cop més la seva millor versió. El tècnic confia en el fet que l'equip mantingui la bona línia dels partits a casa i s'acabi imposant el Girona B. I fora de Badalona es notícia que Pedro Sánchez i Carles Puigdemont han segellat aquest dijous un pacte per garantir la governabilitat de l'Estat a canvi de l'amnistia i també d'una taula de diàleg que incorpori un verificador internacional. En l'acord Junts hi defensarà el referèndum d'autodeterminació i un nou pacte fiscal, tot i que no hi ha cap concreció al respecte. I justament arran de l'acord anunciat aquest dijous, unes 8.000 persones sortien als carrers de Madrid a protestar a les portes del carrer Ferraz, on hi ha la seu del Partit dels Socialistes. Hi ha 15 detinguts i s'han produït càrregues en la protesta antiamnistia més nombrosa a la seu del PSOE. I a Catalunya, el diari Ara explica que ens trobem a un pas de culminar la L9, ja que comencen les obres per connectar el tram Besòs i també el tram del Llobregat. Els treballs tancaran el Pou de la Sagrera i el barri recuperaria d'aquesta manera espais perduts el 2027. I a les planes internacionals, avui trobarem que Israel donarà 4 hores de treva al dia al nord de Gaza, però rebutja, això sí, l'alto el foc. La Casa Blanca ho presenta com una mesura perquè la població fugi de les hostilitats del nord de la franja, però alhora ha de servir també per mirar d'alliberar els hostatges israelians. Obramat, el magatzem de la construcció i reforma, patrocina aquest espai. I a les 8:07 minuts d'on obrim la plana de serveis i ho fem amb el Servei Català de Trànsit i en Roger Serra, que ens explica quin és l'estat de les carreteres més properes. Molt bon dia, Roger. Què tal? Molt bon dia. Doncs un divendres més. A aquesta hora parlem de jornada tirana tranquil·la en aquesta xarxa viària amb menys volum de trànsit del que és habitual a aquesta hora del matí. Vies properes com la C31, tant en sentit Barcelona com en direcció Mataró, ara mateix van molt fluïdes. La B20 va prou tranquil·la. Si hi ha aturades, no superen el mig quilòmetre, com a molt, ja tocada el nus de la Trinitat, i bàsicament perquè la ronda de dalt sí que va un pèl més carregada entre Meridiana i la Vall d'Hebron. Anant cap a la zona del Vallès, per exemple, des de Badalona, la ronda litoral sentit Besòs va molt fluida i, de fet, també la C58 sortint de Barcelona a aquesta hora presenta molta calma, molta tranquil·litat. Per tant, com pots comprovar, i si més no, de moment, a aquesta hora, en general, parlem de jornada tranquil·la en aquesta xarxa viària catalana. Si et dediques a la construcció i la reforma, el sol t'ha molestat molt, perquè has treballat a 40 graus i ara és hora que el sol t'ho retorni. Per això a Obramat tenim tot tipus de solucions en eficiència energètica, panells solars, inversors, bateries, així com també aerotèrmia i tot el que cal per instal·lar-la, amb els preus més baixos de la zona i amb marques de qualitat professional. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. Doncs ja ho veiem, tranquil·litat a la xarxa viària després d'uns dies de certes retencions, també aquí a Badalona a la C31 i a la B20. Avui doncs, la circulació és més pausada. Anem a veure ara quina és la situació del transport públic, com sempre en transmet, i una altra veu coneguda, la de l'Albert Garran. Molt bon dia, Albert. Què tal? Bon dia. Doncs parlem en principi de normalitat a la xarxa de transport públic de l'àrea metropolitana, on a banda de la línia R3 de Rodalies, tallada entre Parets i el Figaró, es mantenen les freqüències i horaris habituals tant als serveis ferroviaris com de bus. De moment això és tot des del Transmet. Bon cap de setmana. Igualment, i justament tenim la mirada posada en aquest cap de setmana i volem saber quin temps ens ha de fer avui i també els dies que precediran. Què tal, Ingrid Vicent? Bon dia. Bon dia. Avui menys fred a primera hora del matí. El termòmetre ha tornat a sumar uns graus i al sortir al carrer no es nota la fredor de dies enrere. Tant ahir com avui, la presència de nuvolades durant la nit han permès matinades amb temperatures més altes. També al migdia l'ambient serà una mica menys fred i avui les màximes podran tocar la xifra dels 19-20 graus. Una
temperatura que anirà remuntant lentament, sobretot durant el cap de setmana. Ho farà coincidint amb el tradicional estiuet de Sant Martí, que acostuma a ser un període d'ambient temperat al voltant de l'11 de novembre i que aquest any coincidirà amb aquesta data, un estiuet que s'allargarà a inici de la setmana vinent amb temperatures al centre del dia que es mouran àmpliament per sobre de la xifra dels 20 graus. Aquest matí ens està creuant la cua d'un front amb circulació de núvols alts i mitjans que fan començar aquest divendres amb un cel mig tapat. Són núvols que no deixen precipitacions i que s'aniran retirant en les immediates hores. Per tant, d'aquest matí amb cel enterbolit passarem a un migdia d'ambient assolellat i també una tarda de cel obert. Durant aquest matí el vent bufarà de nord-oest. Puntualment ho pot fer de forma moderada, sobretot a les zones més elevades del municipi i cap als sector del Besòs. Entrat al migdia, el vent aquí a Badalona girarà a sud-est amb una aportació més marítima que farà augmentar la humitat i mantenir la temperatura ratlla amb màximes, com hem comentat abans, avui per sota dels 20 graus. Demà arribarà la cua d'un altre front, tornarà a fer augmentar la nuvolositat amb un cel tapat durant el matí de dissabte. Diumenge el cel no farà net, però el sol es deixarà veure de forma més remarcable. Diumenge bufarà punt i la temperatura farà un salt cap amunt que s'allargarà, com hem comentat, fins la setmana vinent. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb Xavi Llaurador a les vies de so Ràdio Ciutat de Badalona, Quico Bernal i la Noelia Navarro a la realització de Televisió de Badalona. Us parla Susana Soldado. Comencem. La Diputació de Barcelona concedirà més de 2 milions d'euros a l'Ajuntament de Badalona per poder tancar l'any sense dèficit i assegurar així la liquiditat del 2024. En total, l'ENS ha aprovat aquest dijous destinar 6,14 milions d'euros als governs locals del barcelonès. Per a Santa Coloma de Gramenet rebrà més d'un milió i mig d'euros i Sant Adrià del Besòs prop de 600.000. Es tracta d'un fons extraordinari de la Diputació que es dividirà en dues fases. La primera es pagarà al desembre perquè els ajuntaments puguin tancar els pressupostos sense dèficit i el segon pagament es farà el 2024 per garantir que els executius municipals puguin començar l'any amb els fons necessaris. Segons la Diputació, el compromís és garantir que els municipis puguin prestar serveis públics de qualitat. La distribució dels ajuts s'ha fet tenint en compte criteris com el nombre d'habitants, la desocupació i l'extensió territorial del municipi. L'ajut preveu dues línies de suport. Una d'elles inclou actuacions com les reparacions i manteniment d'infraestructures, actuacions per fomentar el turisme sostenible i l'inserció laboral de col·lectius en situació de vulnerabilitat, entre d'altres. La segona està pensada per inversions per a la transició energètica i la posada en valor del patrimoni arquitectònic local. I precisament l'alcalde Xavier García Albiol ha reclamat que les administracions supramunicipals, com és el cas de la Diputació, escoltin els ajuntaments per satisfer les necessitats dels ciutadans. Albiol qualifica d'imprescindible que s'aporti el pressupost necessari per poder atendre totes les demandes. Així ho ha expressat aquest dijous durant el Fòrum de Governs Locals de la Unió Europea i de la Comunitat d'Estats de Llatinoamèrica i Carib. Es tracta d'una jornada d'anàlisi i reflexió per abordar els principals reptes de futur des del municipalisme amb una mirada global que compta amb representants de tot aquest àmbit geogràfic. Escoltem l'alcalde. Somos la primera autoridad política y de gestión hacia donde se dirige el ciudadano cuando tiene problemas. Y si no tenemos recursos económicos y si las autoridades de nuestros países no son conscientes de esta realidad, de esta demanda, no avanzaremos como creo que sería necesario y como creo que nos demandan nuestros ciudadanos. Albiol ha apuntat que cal abordar grans reptes com el fenomen de la immigració, l'evolució demogràfica i, en especial, la transformació tecnològica i digital derivada de la pandèmia. El simposi ha estat impulsat per la Diputació de Barcelona i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Per cert, que la presència de García Albiol en aquest simposi no ha estat exempta de polèmica. Apuntaba en la presentación de estas jornadas, no recuerdo quién, alguna de las representantes que ha intervenido, dice, me gusta esa mesa, esta mesa, decía ella, porque todos o casi todas eran mujeres. Bueno, pues aquí también nosotros vamos a reivindicar lo nuestro, y también a mí me gusta porque también existimos, ¿no? Ahí estamos.
I és que aquestes paraules que va pronunciar en García Albiol abans de la seva intervenció ha suscitat reaccions a les xarxes socials. L'alcalde ha fet un comentari que feia referència a una reivindicació prèvia d'un ponent que ha posat en valor la totalitat de la presència femenina a la taula de debat. A través de la xarxa X, la regidora de Guanyem Badalona, Dolors Sabater, ha qualificat aquesta declaració de masclista i ha assegurat que aquestes actituds no representen Badalona ni els seus ciutadans. Qui també s'ha pronunciat sobre la polèmica ha estat la regidora del PSC, Rocío Mateos. En una piulada ha manifestat que una vegada més Xavier García Albiol demostra el seu masclisme, diu, reivindicant que només hi hagi homes a la seva taula. Mateos considera que la veu de les dones és sempre imprescindible en qualsevol fòrum i cal continuar reivindicant el seu espai. Davant aquestes reaccions, Albiol ha detallat també a través de les xarxes que era tan sols una broma sobre la taula anterior on tot eren dones i que la seva tot eren, o sigui, en la taula anterior tot eren dones i en la seva tot eren homes. Els 14 detinguts aquest dimarts per enaltiment del terrorisme formaven part d'una organització radical que va atemptar a París al setembre del 2020. El grup amb membres a Badalona pertanyia a un moviment d'origen pakistanès que, segons la Policia Nacional, tindrien una interpretació intolerant i violenta de la religió. Va ser el membre de l'organització, Sujair Hassan Mahmoud, qui va ferir de gravetat dues persones a la capital francesa de fa 3 anys, un atemptat que va ser el punt d'inici de la investigació a Espanya. La Policia Nacional ha confirmat que Badalona va ser un dels municipis catalans on es van produir algunes de les 14 detencions de l'operatiu Sequina. No ha transcendit, però, el nombre concret de detinguts, tot i que alguns mitjans n'apunten que en serien 3. En total, 11 dels acusats d'adoctrinament i enaltiment terrorista han ingressat a un centre d'internament d'estrangers i els 3 restants han quedat en llibertat. Dimecres, la Fiscalia va demanar l'expulsió d'Espanya de la totalitat dels investigats. El Departament d'Educació proporcionarà al gener un marc de referència sobre la regulació del mòbil a les escoles i instituts de Catalunya, una guia que entrarà en vigor entre aquest curs i el vinent. L'objectiu és que els centres puguin començar a controlar l'ús dels mòbils a partir d'un marc de referència que entregaran al gener i que totes les escoles l'apliquin a partir del curs vinent. El secretari de Transformació Educativa, Ignasi García, ha dit que l'objectiu és que les propostes serveixin de referència. Per tant, els centres que no tenen encara definit a les NOF a les seves normes d'organització i funcionament hauran de fer-ho i, evidentment, els centres que tenen regulat a les NOF però hi ha elements que no han considerat, en principi, la crida que es farà és que ho tinguin en consideració per poder adaptar les NOF. La proposta tindrà en compte un informe que elaborarà el Consell Escolar i que ha engegat un procés participatiu per recollir opinions de docents, familiars i alumnes d'arreu del territori. Recordem que així ho va anunciar ahir el Departament d'Educació, que també va remarcar que la meitat dels centres educatius a Catalunya ja regulen l'ús dels telèfons mòbils. Passen 18 minuts a les 8 del matí. Els sindicats d'infermeres de Catalunya i el de SATSE amenacen amb més mobilitzacions si no es du a terme una revisió immediata del procés d'estabilització que reconegui els mèrits. I és que prop de 4.700 professionals han quedat afectats per un canvi de criteri inesperat per part de l'Institut Català de la Salut. En tot, des de l'ICS asseguren que la seva intenció era agilitzar l'accés a les places, però que finalment la llei estatal no ho ha permès. La protesta dels sindicats es centra en el canvi de criteri de l'Institut Català de la Salut pel que fa a l'estabilització de places. Amb el gir d'interpretació de l'ICS de la llei estatal, els treballadors sanitaris hauran de presentar-se al procés d'oposicions ordinari en el primer trimestre del 2024, on l'experiència no puntuarà tant com el resultat de la prova. Des del sindicat SATSE de Catalunya asseguren que molts professionals de l'ICS porten més de 15 anys sense una plaça fixa i amb convocatòries de places mínimes. Escoltem la seva delegada a l'Hospital Germans Trias, Magda Moyano. Demanem, reitero, que es torni enrere i que aquestes persones que van sortir a aquest llistat, que porten molts anys treballats, perquè per això estaven al llistat per mèrits, molts i molts anys, se'ls reconegui la seva plaça. Veníem també una convocatòria anterior que s'ha trigat 4 anys en resoldre. Entenem que els professionals estan cansats de que no se'ls tingui el respecte que mereixen.
Des del Sindicat d'Infermeres de Catalunya afegeixen que els treballadors que no estaven en aquesta llista del DOC van continuar estudiant per treure's les oposicions l'any vinent, però que els afectats no tindran un marge suficient per poder preparar-se bé. Escoltem a l'infermer i representant del Sindicat d'Infermeres de Catalunya a l'Hospital Germans Trias, l'Al Borja Manzanares. I la gent que es va veure en aquesta llista, doncs, com no podia ser d'una altra manera, no? Ja no tenia sentit que seguissin estudiant, no? Doncs porten molt menys temps per estudiar, tant les infermeres com les altres categories. Els sindicats afirmen que ara, amb aquest canvi, els professionals que podien accedir a una plaça per mèrits el pròxim mes de gener hauran de fer-ho a través d'un examen d'oposicions on la meitat de les places es resoldran, diuen, a finals de 2024 i l'altra a finals del 2025. En tot, des de l'Institut Català de la Salut asseguren que el nou escenari no endarrereix els terminis establerts ni l'oferta total de places d'estabilització dels professionals. Més qüestions sanitàries. L'Institut Goodman ha posat en marxa una campanya per finançar la transformació a tots els nivells arquitectònic i tecnològic de l'àrea de neurorehabilitació funcional. Estem parlant, perquè ens entenguem, del gimnàs. Segons l'Institut, hi passen 5.000 pacients cada any. És un espai que es considera el cor de les instal·lacions perquè els pacients hi posen el cos i també les emocions i les esperances. De moment han aconseguit un dels 3 milions a què aspiren. Marc Martínez ens amplia aquesta informació. El cor de Goodman és el lema de la campanya que la Fundació promou així a les xarxes. El gimnasio es el corazón de Goodman porque al final es donde sucede todo. Es donde tenemos que trabajar todos y si hay alguna mejora es allí donde se verá. La Fundació Institut Goodman vol tenir l'hospital de neurorehabilitació més avançat d'Europa. El primer pas va ser una donació. Carol Mendoza, responsable de fundraising del Goodman. Ens va arribar una donació fa el 2020, a partir de la qual vam pensar quina era la nostra necessitat. La nostra necessitat era transformar aquest espai i llavors va ser el punt de partida per començar tot aquest procés. La Fundació Institut Goodman posa l'any 2025 com a horitzó per aconseguir 3 milions d'euros. Les obres van començar fa gairebé un any. L'altre gran repte és tenir les tecnologies més punteres per atendre i oferir possibilitats de rehabilitació a persones que han patit una lesió medular o un dany cerebral. Intel·ligència artificial i després tot el tema robòtica també. Som un centre pioner, som un centre referent en neurorehabilitació. Hem d'estar a l'última. Qualsevol tecnologia, maquinària, servei, teràpia que calgui, nosaltres l'hem de tenir. El centre que la Fundació té a Badalona des de fa 20 anys, a la muntanya de Can Rutí, és on es pretén fer aquesta transformació puntera. Per aconseguir-ho s'ha creat una web on particulars i empreses poden fer les donacions. És aquesta, elcordegoodman.org. Portar sorra d'altres indrets i protegir el litoral amb espigons són solucions a curt i mitjà termini, però les platges acabaran desapareixent de totes maneres a finals de segle. Així, de ferm, m'ho ha assegurat l'investigador del CSIC, Jorge Guillem, entrevistat al Badalona 360. Guillem puntualitza que la regressió de les platges no només és conseqüència del canvi climàtic, sinó també dels embassaments construïts als rius. Això sí, l'investigador recorda que és l'escalfament global el que fa preveure la pèrdua de fins a 100 metres de costa a causa de l'increment del nivell del mar. Pues la zona marítima terrestre és la zona de domini públic, que és de l'Estat, que en la que no es pot fer activitats, en la que no es, llavors probablement aquesta zona que està definida en funció de la posició de la línia de costa en un moment determinat, si aquesta posició de la línia de costa es va movent, probablement tindrem que ampliar-la també. Guillem alerta que a mesura que es vagi perdent part del litoral, la protecció de la llei de costes també s'haurà d'anar actualitzant. A banda, com a mesura provisional, aquest investigador del Consell Superior d'Investigacions Científiques defensa la regeneració artificial de la sorra i la construcció d'espigons. L'afirmació aquesta que desapareixeran les platges és segura, si pensem en unes dècades o a final de segle. De fet, hi ha estudis que ens estan indicant que gairebé el 50% de les platges de tot el món poden desaparèixer d'aquí a final de segle. Les solucions immediates, no hi ha miracles, es basa per reforçar escullera i la regeneració artificial. Tot i això, Guillem recorda que la sorra és un bé limitat i que no es poden abastir totes les platges que ho requereixen.
I parlant de les nostres platges, el projecte Observadors del Mar, que el 2012 va començar a escala catalana i amb participació de ciutadans badalonins, ara s'estén a tot l'estat. Ho fa sota el paraigua de la Fundació Biodiversitat del Ministeri per a la Transició Ecològica. És una iniciativa de ciència ciutadana que avalua els efectes del canvi climàtic. Ens en dona tots els detalls la Laia Martínez. A Badalona han observat que ha canviat la dinàmica del litoral, probablement per l'entrada de sorra de platges regenerades a altres municipis i que s'ha desplaçat fins a la nostra ciutat, i no tant a causa del canvi climàtic. Aquesta arribada de sorra transforma la tipologia del gra i el tipus de comunitat que s'hi pugui establir. Així ho constata el badaloní Gregori Muñoz Ramos, col·laborador d'aquest projecte, qui també és el cap de serveis del medi ambient de l'Ajuntament de Badalona. Explica que amb els anys algunes espècies han desaparegut o han disminuït, com el cargol lluna o els cavallets de mar. Entre altres espècies que han detectat, destaquen un cranc exòtic que no arriba a ser invasor. Aquest és un exemple de la feina dels observadors del mar, i és que apunta que on els científics no arriben, se suma la col·laboració de ciutadans que a títol individual ajuden que el resultat de la recerca sigui més acurat. En aquest cas és molt positiu, afegeix, que aquest projecte s'ampliï a escala estatal. L'escoltem. És una manera de que la societat civil pugui participar en projectes científics fent aportacions de les seves observacions. Si el model ha funcionat aquí a Catalunya, que això s'exporti a una àrea doncs, més gran, és molt positiu, perquè possiblement molts grups de recerca d'altres zones que no són de Catalunya es veuran beneficiades. Ara, els prop de 10.000 quilòmetres del litoral espanyol comptaran amb la figura dels observadors del mar que comprovaran diferents canvis produïts al fons marí i que ajudaran els experts. Joaquim Gorrabou, investigador del Consell Superior d'Investigacions Científiques, explica com és d'important aconseguir multiplicar els ulls i que de retruc es conscienciï la ciutadania. El que sí és cert és que a través d'aquest diàleg que genera la ciència ciutadana, si la gent pren consciència de les problemàtiques que hi ha, és més fàcil que quan l'administració prengui la mesura que sigui, no? Pues s'entengui i s'adopti d'una manera més eficient. En total s'estan duent a terme 17 projectes i s'estudia, per exemple, la reproducció de prats marins, l'estudi del corall, els plàstics que s'acumulen als mars i costes, l'expansió al Mediterrani de peixos exòtics o l'escalfament del mar que provoca que espècies marines hagin de migrar a altres latituds. Tots els detalls es recullen al web observadoresdelmar.es, on la ciutadania pot col·laborar. Badalona Matí. La instal·lació de l'enllumenat nadalenc avança a Badalona a bon ritme. Com a novetat, ja s'ha col·locat un gran panell lluminós al vecin. I a partir d'aquest divendres es preveu que es comencin a instal·lar les llums a la façana del museu. Ens amplia més detalls l'Àlex Sisó. Els operaris continuen treballant per tenir la il·luminació a punt per a l'època més màgica de l'any. Al Badalona Centre Internacional de Negocis s'ha ubicat un gran element lluminós on es felicita el Nadal i les festes a la ciutadania. L'element s'ubica al costat de les lletres de Badalona, que l'anterior govern va instal·lar al passeig marítim a la zona de la platja del Coco, amb motiu de la Copa del Rei de bàsquet. Un canvi d'ubicació obligat després que demarcació de costes obrís un expedient sancionador a l'Ajuntament per haver instal·lat les lletres sense autorització. Aquest Nadal, el nom de Badalona lluirà acompanyat d'un gran rètol lluminós amb flocs de neu. Escoltem la segona tinenta d'alcaldia, Cristina Güera. És una zona on pots veure des de molts punts de la ciutat, des de l'autopista, i creiem que és un bon escenari, no? Doncs per poder donar el bon Nadal i desitjar les bones festes a la nostra ciutat. El Nadal és una època molt màgica per les famílies, per als nens, i hem intentat doncs, que aquest any puguin gaudir-la de la millor manera i que els comerciants, els comerços de la nostra ciutat també puguin aprofitar aquesta època doncs, perquè les seves ventes doncs, incrementin i que els hi vagi a tots millor. Aquest cap de setmana es començaran a instal·lar elements lluminosos de grans dimensions a tots els districtes. No hi faltaran les boles transitables, les estrelles lluminoses i els cèrvols, entre altres. Tot ha d'estar enllestit pel pròxim 17 de novembre, quan es farà l'encesa oficial de l'enllumenat i de l'arbre de 15 metres que s'instal·larà a la plaça de la Vila. L'endemà serà el torn d'encendre els més de 80.000 píxels de l'arbre de 40 metres que s'ubica a la plaça President Tarradellas, un esdeveniment que es podrà seguir en directe per Televisió de Badalona.
I parlant d'aquesta campanya de Nadal, la ONG Open Arms ha posat a la venda un jersei nadalenc solidari. Nobody should die at Christmas. Ningú hauria de morir per Christmas, es pot llegir en aquest jersei. Segons l'ONG Badalanina, amb la compra del jersei s'aporten diners per col·laborar amb la missió 107 de l'entitat, que continuarà en marxa durant les festes de Nadal. De moment i durant els pròxims dies, el jersei confeccionat a Igualada només es pot reservar a la seva botiga en línia. Badalona Matí. Repassem altres temes en format més breu. L'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet destinarà 3,5 milions d'euros a la nova convocatòria de treball als barris, en la qual afavoreixen la inserció laboral i volen millorar l'ocupabilitat de la ciutadania. En total, prop d'unes 1.300 persones a l'atur es beneficiaran d'aquesta iniciativa. Aquesta convocatòria té 7 programes destinats a col·lectius amb dificultats per accedir al mercat laboral. L'Hospitalet de Llobregat ha instal·lat senyals de trànsit bilingüe des de casa de l'advocat badaloní Àngel Escolano, president de Convivència Cívica Catalana, fins al seu lloc de feina a la Ciutat de la Justícia. Escolano va portar el cas davant del jutjat, però no ha estat necessari esperar la sentència. L'Ajuntament interpreta que amb la llei a la mà té raó i d'aquesta manera ha substituït 8 senyals de trànsit des del barri de Santa Eulàlia, que només estaven en català després de la denúncia d'aquest badaloní. Falla Pupes i la cadena de supermercats Condis han iniciat aquest dijous 9 de novembre una nova edició de la campanya solidària La Seva Fa Riure. A diferència d'anys anteriors, enguany s'allargarà un dia més i, per tant, acabarà dissabte 11 de novembre. Durant aquests dies, tots els establiments de Condis, també a Badalona, disposaran de les seves solidàries. En total posaran a la venda 66.000 malles de cebes i comptaran més de 200 voluntaris. La recaptació final es destinarà als Pallapupes, contribuint així a la seva tasca de millorar l'estat d'ànim dels pacients i aconseguir que més hospitals donin aquest servei terapèutic. Alguns dels censos i padrons que es conserven a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Badalona ja es poden consultar en línia al web del Museu de Badalona. Una digitalització que, segons expliquen des del museu, permetrà agilitzar la recerca d'investigadors i ciutadans interessats en consultar aquests documents. La Raquel Moreno ens apropa tots els detalls. Els censos que es conserven a l'arxiu van des del segle XIX fins al 1940, però en aquesta primera fase només es podran consultar en línia un cens incomplet datat al segle XIX i els de 1857 i 1860. En aquests documents s'hi poden trobar dades demogràfiques, econòmiques i socials, en aquest cas de residents badalonins. Pel que fa als padrons, es conserva un dels més antics de Catalunya, el de l'any 1717, que ja es pot consultar al web, juntament amb la resta de padrons, fins al 1914. Ho ha explicat la cap de l'Arxiu Històric del Museu de Badalona, Montserrat Carreras. És una manera d'agilitzar pels investigadors. És una sèrie documental, els padrons i els censos, que es fa servir molt. Amb aquest ús, la documentació, que és tan antiga, es fa malbé. I llavors és una manera de preservar-la, a part de si convé fer una restauració. Pots estudiar una població molt bé des de diferents punts de vista, però pels genealogistes és important perquè poden seguir el rastre, doncs, de la família. L'Alice González és una de les usuàries de l'arxiu que des de fa uns mesos prepara un documental sobre el seu besavi. Tenir accés a aquests documents li ha permès conèixer el passat de la seva família i veu amb bons ulls poder-ho fer ara també des d'un portal web sense necessitat de desplaçar-se fins a l'arxiu del museu. Jo ara mateix estic buscant una part de la meva família que durant la Guerra Civil li vam perdre la pista. M'interessava saber noms, adreces, què feien, a què es dedicaven. Tenen fins a 1914 i ho busco posterior, però sí que és cert que en el moment en què jo vulgui tirar més enrere, que probablement ho faré, m'anirà bé el fet de potser puc venir aquí però potser no. Llavors poder accedir a aquests documents, estigui on estigui del món, em sembla un camí ràpid per fer les coses més de manera més instantània, més àgil.
El museu té previst digitalitzar ara els padrons dels anys 1921 i 1924 que podran consultar-se al web a partir del proper 2024. Una eina imprescindible, diuen, per a investigadors sobre història local o interessats en la genealogia. La Masia Can Riera del centre de Tiana acull fins aquest dissabte l'exposició universal L'Òbvio, una experiència artística amb 33 retrats que acaben cobrant vida, moviment i identitat gràcies a la intel·ligència artificial. L'Òbvio, que pretén que el públic connecti amb la seva ànima, es podrà visitar fins aquest dissabte al vespre. La Berta Soler ens explica més detalls. L'exposició, aconseguida per un equip artístic de molts camps diferents, compta amb tres parts. Per una banda, es poden veure 33 retrats fets per l'artista tianenc Mario Tarragó. En la segona part, tots aquests retrats es converteixen en humans mitjançant la intel·ligència artificial. Però el plat fort de l'exposició i el lloc on l'obra es converteix en immersiva és el Temple de l'Ànima, un habitacle sagrat en forma de cabana des d'on es vol aconseguir que el visitant connecti amb la seva ànima. Escoltem en Mario Tarragó, artista i director de L'Òbvio. La finalitat de tot això és donar-nos a entendre a tots nosaltres que som, realment som molt especials tots, que tots tenim una ànima que ens fa únics, i llavors la idea és entrar dintre, acabar veient tota l'exposició i entrar a dintre del temple, que és el teu cos, on et trobes amb la teva ànima i t'acaba dient que ets realment especial i que som tots únics i formem part d'un col·lectiu gegant que som l'humanitat. L'obra també ha estat el resultat no només d'inspiració artística, sinó d'informàtica. En Xavi Vinaixa, informàtic artístic, ha treballat moltes hores, inclús de matinada, per crear una xarxa neuronal capaç de crear persones a partir de les obres. L'escoltem. Hem posat, un cop la teníem entrenada ja, aquesta xarxa neuronal, i podem demanar que ens copiï l'obra, que ens faci obres similars, variacions. I n'hem posat a generar, en portem 10.000, però en podríem generar 100.000, 500.000, les que sigui. I totes són absolutament diferents. Tu les mires i no en trobes ni una igual. Posant la mirada en el futur, els autors desitgen que la seva obra recorri per moltes sales d'exposició i museus del món. Més temes de cultura. Ramon Madaula es posa a la pell del rei medieval Jaume I a l'obra Conqueridors, de la qual també n'és l'autor. Aquest dissabte es representarà al Teatre Sagarra de Santa Coloma de Gramenet a partir de les 7 de la tarda. Tots els detalls els té la Laia Martínez. La ironia és un dels trets característics d'aquesta obra teatral sobre l'afany de conquesta i els secrets que s'amaguen darrere un rodatge. Una directora desesperada, un protagonista en crisi, una superproducció en perill. Tot a punt per començar a rodar? L'escenari es converteix en un plató de televisió on es grava una sèrie sobre la figura de Jaume I el Conqueridor. El rodatge, però, es troba en un punt mort perquè l'actor que encarna el monarca no troba el personatge. Els productors es comencen a neguitejar i veuen perillar tants diners invertits. Però de cop, el mateix Jaume I apareix a escena. Ho explica l'actor i autor de l'obra, Ramon Madaula. És una història irònica, no és realista, però que intentem que sigui el màxim de realista. O sigui, ens creiem realment que estan gravant una sèrie de televisió sobre Jaume I i que l'esperit de Jaume apareix allà, no? I què provoca això en els personatges d'avui en dia? Tot i que Ramon Madaula ha interpretat altres personatges històrics, explica que aquesta època la coneixia poc i és per això que s'ha documentat molt per ser rigorós sobre la història de Jaume I. Però què pensaria aquest rei si vingués a veure l'obra? Surt ell de veritat, no els actors? Jo crec que s'hi sentiria molt reconegut, perquè jo al personatge del primer l'he fet molt com tothom diu que era i com ell mateix, perquè ell va escriure el Llibre dels Fets, que és la primera biografia de la història en català. Ell mateix, abans de morir, va escriure la seva vida, i per tant ell es defineix molt amb ell mateix, per tant ha sigut molt fidel a com ell era. Per tant, jo crec que potser dels personatges d'avui en dia no li agradaria cap, però ell, si es veiés amb ell quan apareix a l'escenari, jo crec que estaria bastant d'acord. Vull pensar, jo em connecto amb ell, jo crec que ell està enterrat a Poblet, encara queda algunes coses de l'esquelet d'ell, i vaig anar a Poblet, vaig anar a la seva tomba, i jo em connecto, jo crec que estaria content de veure com el representem. Madaula no és l'únic que trepitjarà l'escenari del Teatre Sagarra. En aquesta obra, dirigida per Josep Maria Mestres, l'acompanyaran Roger Coma, Mònica Glaenzel, Vanessa Segura, Moja Amacian, Tilda Espluga i Xavier Bertran. Conqueridors, de 90 minuts, també representarà el Teatre Goya de Barcelona a partir del divendres 17 de novembre.
La Sala Sarau acull aquesta nit a les 11:30 el concert del qui va ser vocalista de la banda de la Unió, Rafa Sánchez. Sánchez interpretarà algunes de les cançons més icòniques de la Unió, com aquesta que escoltem, Lobo Hombre en París, barrejades amb les que han tret en solitari en el seu disc que porta per nom Solo para Adultos. El cantant considera que no hi ha una gran diferència entre els dos repertoris musicals, tot i que reconeix que alguns dels seus últims temes són més atrevits. Ho ha explicat en una entrevista al Badalona 360. Empecé intentando no confundir mucho a los fans que venían de la Unión, ¿no? y seguir el sonido pues en canciones como la primera que saqué, que fue Vístete Princesa. Pero a partir de ahí yo creo que no le puedes pedir a un artista que haga siempre lo mismo, ¿no? Y entonces, pues bueno, me he metido incluso donde no me llaman. I qui també actua aquest cap de setmana és el badaloní Edu Esteve, que és el convidat especial del concert benèfic per a la investigació del càncer infantil organitzat per l'Escola Bada Música. Serà aquest dissabte a les 7 de la tarda al Teatre Zorrilla. Badalona Matí. Esports. Obrim plana esportiva amb el Joventut, que demà visita a les 6 de la tarda la complicada pista del Breuen, on es retrobarà l'excapità Albert Ventura. Al Lugo hi ha molta pressió i més encara si tenim en compte que els gallets són coers. A l'ACB hi necessiten guanyar com sigui. Els verdinegres han marxat avui cap a Galícia amb els ànims positius, tot i la derrota contra el London Lions. No s'incorpora ningú a la dinàmica del primer equip perquè Tomic, Felici i Brochanski continuen lesionats i el recanvi d'Onuaku encara no el tenen definit. El president del Joventut, Juan Morales, subratllava que s'ha de tenir paciència. Es muy complicado. La verdad es que no hay muchísimos jugadores en el mercado y eso hace pues que los precios también sean muy altos y que jugadores que dices, pues hombre, creo que me puede ayudar y tal, y cuando te pones a hablar de dinero dices, bueno, vale, pues por ese dinero desde luego no. Es verdad que ahora mismo, sobre todo en la posición de 5, somos muy vulnerables. Serà un partit molt especial per Albert Ventura, que s'enfrontarà per primera vegada de la seva carrera a la penya, on és una llegenda i on li retiraran la samarreta el dia que posi punt i final a la seva carrera. El Badaloni s'ha fet un lloc a l'equip del Breogan després de començar sense jugar. I el futbol al Badalona es troba aquest diumenge un cop més amb la tessitura d'haver de guanyar obligatòriament a un rival, el Girona B, per no caure en una situació crítica a la classificació. Per aquest compromís, el conjunt badaloní recupera el central Juan Forlín, mentre que el migcampista David Batanero serà dubte. El tècnic Santi Álvarez confia en el fet que l'equip mantingui la bona línia dels partits a casa. Yo soy un poquito más optimista, miro las cosas de otro punto de vista. Lo que veo es que en casa estamos siendo muy fuertes, muy fiables, y lo que queremos es seguir con esa dinámica, ¿no? Llevamos cuatro partidos, tres victorias, un empate, ningún gol en contra, con lo cual tenemos que confiar en que en casa el equipo va a responder, va a estar al nivel y va a conseguir la victoria. L'enfrontament entre el Badalona i el Girona B es disputarà aquest diumenge a partir de 6:15 de la tarda i es podrà seguir, com sempre, per Ràdio Ciutat de Badalona. Sara Nicolás, bon dia. Bon dia. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Un cop repassada la informació local, anem a comprovar els altres mitjans, els mitjans més generalistes, que és notícia, i comencem, com sempre, per la imatge del dia. Doncs la imatge del dia són les imatges de la manifestació més multitudinària fins ara a les portes de Ferraz. A Madrid, entre els manifestants, moltes banderes espanyoles, pancartes amb lemes com Se vende Estado de Derecho o SOS Europe. El crit més escoltant a la manifestació va ser A por ellos. La policia ha detingut almenys 15 persones per desordres públics arran dels aldarulls d'aquesta nova concentració per protestar contra la llei d'amnistia. El diari Ara ha publicat uns vídeos on es poden veure doncs, els enfrontaments entre la policia i els manifestants i el llançament d'objectes, doncs, les càrregues, les carreres entre manifestants i policia. Un vídeo que per les persones que ens estiguin mirant des de casa poden veure ara mateix on es veu
com deia la Sara, doncs aquestes càrregues policials que es van produir ahir durant aquestes protestes a la capital d'Espanya, a Madrid. Anem a fer una ullada d'aquesta notícia fora de Badalona. Comencem, com sempre, per Catalunya. Carles Puigdemont investeix Pedro Sánchez. Diu, posem en marxa un procés de negociació. Ho recollim del diari Ara. Pedro Sánchez i Carles Puigdemont van segellar ahir un pacte per garantir la governabilitat de l'Estat a canvi de l'amnistia i una taula de diàleg que incorpori un verificador internacional. Una posada en marxa d'un procés de negociació diferent al de la passada legislatura, en paraules de Puigdemont, que ha de permetre resoldre el conflicte i arribar a un acord històric i inèdit. Amb quins pilars fonamentals? Doncs Junts hi defensarà el referèndum d'autodeterminació i un nou pacte fiscal, mentre que el PSOE, l'estatut actual, i un diàleg sobre els efectes del finançament comú. Ara bé, l'acord d'investidura no incorpora cap concreció en aquest sentit, sinó un marc de negociació en què els actors només han pactat reconèixer les seves posicions de partida. També és notícia, arran d'aquest acord, el president de la Generalitat, Pere Aragonès, que diu «celebro que coincidim en la via de la negociació». Del portal del 324, el president de la Generalitat ha celebrat l'acord que s'ha rubricat aquest dijous entre el PSOE i Junts, que plana el principal obstacle que hi havia fins ara per a la investidura de Pedro Sánchez. En una breu atenció als mitjans, als passadissos del Parlament, Pere Aragonès ha assegurat que ara s'obre una nova etapa. Així mateix, Aragonès considera que amb el conjunt dels acords, en referència al que han pactat Esquerra Republicana i el de Junts, hi guanya Catalunya. Pel que fa als tempos per registrar el text definitiu de l'amnistia, els republicans creuen que el context fa desitjable que sigui com més aviat millor. També és notícia quatre exalumnes que denuncien un infermer d'una escola dels jesuïtes de Casp per abusos sexuals. Una notícia que recollim del periòdico. El jutjat d'instrucció número 7 de Barcelona està tramitant una investigació per aclarir els abusos sexuals a menors comesos presumptament per un religiós infermer, Amado A. Del voltant de 70 anys, al centre escolar dels jesuïtes del carrer Casp, a Barcelona, durant els anys 2000 i 2001. Dues exalumnes havien denunciat els tocaments partits per l'imputat fa uns anys i dues víctimes més s'han presentat a la Fiscalia Provincial de Barcelona per presentar denúncia respecte del mateix investigat. Els presumptes abusos sexuals els va cometre l'infermer quan les víctimes tenien entre 6 i 8 anys. I anem a mirar què és notícia a Espanya. Feijó, que compara l'acord entre Junts i el PSOE amb el 23F i amb el terrorisme d'ETA, ha dit la democràcia espanyola torna a patir un atac. Un atac sense precedents, ha afirmat el líder del PP, Alberto Núñez Feijó, sobre l'acord entre PSOE i Junts, que ha comparat amb altres amenaces com el 23F, el terrorisme d'ETA o el cop del 2017 a Catalunya. La diferència, segons Feijó, és que el desafiament dels valors de la Constitució és protagonitzat per un candidat a la presidència del govern. Feijó ha assegurat que el pacte que desbloqueja la investidura de Pedro Sánchez suposa l'entrega completa i sense matisos del PSOE a l'independentisme. També és notícia que el Tribunal d'Estrasburg tomba el recurs de Hasél i avala la condemna a presó. De RAC1, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha tombat el recurs del raper Pablo Hasél per la condemna per enaltiment de terrorisme i injúries a la corona i a les institucions de l'Estat. En la sentència publicada ahir, el Tribunal amb seu a Estrasburg considera que la sentència de l'Audiència Nacional i la condemna a presó no va ser desproporcionada i que el recurs del raper no té fonaments. Segons el Tribunal Europeu de Drets Humans, el Tribunal espanyol va tenir en compte en la condemna la jurisprudència del mateix tribunal. Hasél va anar a la Justícia Europea perquè considera que aquesta condemna de 9 mesos de presó vulnera el seu dret a la llibertat de pensament i d'expressió. També és notícia a Espanya aquest atac que va patir ahir l'expresident del Partit Popular a Catalunya, Aleix Vila-Alquadras, que diu al 324 que està fora de perill després de rebre un tret en un atac que ell relaciona amb l'Iran. L'expresident del Partit Popular de Catalunya i del partit d'extrema dreta Vox, Aleix Vidal-Quadras, es troba ferit però fora de perill. L'Hospital Gregorio Marañón, on es troba ingressat, ha explicat que presenta una doble fractura mandibular i que haurà de ser intervingut quirúrgicament. Tot i això, està estable i sense risc vital. Els fets han passat a 2:15 del migdia d'ahir al carrer Núñez de Balboa, al barri de Salamanca, quan l'han ferit a la cara. El SAMUR l'ha traslladat conscient a un centre sanitari. I mirem, fem una ullada a les planes internacionals, que és notícia al món. Israel, que donarà 4 hores de treva al dia al nord de Gaza, però rebutja l'alto el foc.
del 324. La possibilitat que hi hagi un alto al foc a Gaza continua sense estar sobre la taula. Ho ha rebutjat repetidament Israel i ho ha tornat a dir ara el portaveu de Seguretat Nacional de la Casa Blanca, John Kirby. Creu que ajudaria Hamas i assegura legitimaria el que va fer el 7 d'octubre i simplement no ho permetrem ara mateix, ha dit. En canvi, Kirby sí que ha anunciat una nova mesura, una pausa diària de 4 hores al nord de la franja de Gaza perquè la població s'ajunyi dels enfrontaments dirigint-se cap al sud. També ha de permetre l'arribada d'ajuda humanitària i podria utilitzar-se, segons Kirby, per intentar alliberar els 242 hostatges que Hamas encara té captius. Ara fa uns dies ens fèiem ressò de la dimissió del president de Portugal, Antonio Costa, i ara opta per l'avanç electoral després de la seva dimissió per un presumpte cas de corrupció. El president de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, ha decidit finalment optar per un avanç electoral després de la dimissió dimarts del socialista Antonio Costa com a primer ministre, investigat per les presumptes irregularitats en la concessió de llicències per explotar mines de liti i produir hidrogen verd. El mandatari ha fixat la convocatòria dels comicis per al 10 de març. Els socialistes van proposar en la reunió amb el president continuar governant amb un nou primer ministre, però la majoria dels partits de l'oposició van sol·licitar que es dissolgui el Parlament. I també és notícia al Vaticà que permet batejar transsexuals perquè sempre que no hi hagi risc d'escàndol públic. El pontífex de francès continua fent passos per a l'acollida del col·lectiu LGTBIQ+, com demostra el document firmat pel papa, que es va conèixer ahir i en el qual es respon als dubtes d'un bisbe brasiler sobre en quins sagraments poden o no participar les persones transsexuals i les homosexuals. En el text, però, va més enllà i afegeix que aquest bateig seria viable quan no hi hagi situacions que hi hagi risc de generar un escàndol públic o desorientir els fidels. Una condició que demostra que la doctrina de la fe encara posa bastons a les rodes als intents de francès d'obertura. Les xifres del dia. I d'entre totes aquestes notícies sempre en destaquem una xifra. Quina és la que has trobat? Avui ens quedem amb una xifra que avança al 324. 34 periodistes morts a la franja de Gaza en un mes. Volen evitar la veu de la veritat, destaca el titular. Destaquem aquesta xifra perquè es tracta del nostre sector, el de la informació, i perquè volem ressaltar la importància de garantir aquest dret a la ciutadania. Però recordem que és una xifra que se suma als més de 8.000 palestins que han mort des que va començar el conflicte, 1.400 israelians i 176 persones a Cisjordània. I si ens fixem a la butxaca, quin és el preu de la llum? Les hores més cares s'han ajornat una hora més avui i seran entre les 8 i les 9 d'aquest vespre. Les hores més barates entre les 2 i les 3 de la tarda. Però aprofiteu, com sempre, a la franja entre les 2 i les 5 de la tarda. Sempre un loro, perquè cada dia rebatíssim és com... Bueno, perquè coincideix quasi sempre, no? Sempre coincideix aquesta franja horària de... on la llum és més econòmica, no? Sempre coincideix. Anem a repassar què has trobat a les xarxes socials. Sí. Per on comencem? Doncs amb una piulada d'Àlex Romero, que si recordem era el candidat de Badalona Suma a les passades eleccions municipals. El que fa és citar una notícia del Tot Badalona on s'anuncia que el barri del Progrés està construint un edifici destinat totalment a pisos turístics. Doncs el que deia Àlex Romero al seu tuit és que és el que faltava a Badalona, això. És una dinàmica perillosa que espero que l'Ajuntament treballi per evitar. Hem de decidir quin model de turisme volem i si s'ha de fer un gran debat com a ciutat per parlar al respecte. Sí, de fet, la notícia que apunta al Tot parla que hi ha preocupació entre els veïns més propers al nou edifici pels possibles problemes de convivència que pogués generar aquest edifici destinat, com deies, a pisos, a apartaments turístics. Què més has trobat? Un usuari que ha recollit una piula del seu mateix compte, però de fa uns mesos, on deia doncs, que com és possible que després de 3 anys de la defunció de la propietària d'un gual de minusvàlid encara segueixi doncs, el senyal posat. I el que ha fet és recollir aquesta piulada i dir que porten 3 anys així al barri. I el que fa és doncs, etiquetar a Xavier García Albiol, l'alcalde de la ciutat, doncs, per reclamar que aquesta situació es desencalli després de 3 anys doncs, de la defunció de la propietària del gual. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Valent de l'administració, eh? Amb els problemes d'aparcament que tenim a la nostra ciutat, no? Com per a sobre que hi hagin guals que no es fan servir. Què més tenim?
Doncs una piulada del regidor Daniel Gràcia, que el que fa és mostrar el seu carinyo i dos suport a Jordi López, que és l'únic ciclista professional de la ciutat que ha anunciat que tornarà a pujar-se a la bici després d'haver superat la síndrome de Guillain-Barré. I doncs que diu que estem convençuts que el 2024 tornarà a regalar-nos moments com el de la victòria en el Tour de Taiwan. Doncs, i ha publicat una també, imatge... També ho esperem des d'aquí, no? des de Badalona Comunicació, que aquest ciclista, en Jordi López, pugui recuperar el seu nivell competitiu, que torni... Què més tenim? Doncs una piulada de la Federació de Dones de Badalona, que el que diu és, acompanyat d'imatges, que ahir va ser una tarda emocionada amb les companyes i companys de la Rotjana, gaudint de la visita de les jugadores del futbol femení i Futbol Club Barcelona, Irene Paredes, de la defensa, i la portera Sandra Paños. Diu que moltes gràcies a la Rotjana per la invitació, i el que han fet doncs, és recollir tot d'imatges d'aquesta doncs, visita amb les dues futbolistes professionals. Vale, fem una darrera piulada abans de la cita? Sí, vinga, va, una última. Una última, doncs d'Open Arms. S'ha pronunciat sobre el conflicte a Gaza i el que ha fet és repiular un vídeo sobre la situació doncs, de la fam que estan patint les persones que encara romanen doncs, en aquesta franja de Gaza i que no poden sortir. I diuen que primer eren les bombes i ara també la fam i la set, conjuntament amb la falta de subministres energètics, i la impossibilitat de ser atesos en un hospital. I diu que el que estan patint els civils i els nens a Gaza és un autèntic infern. De fet, el vídeo que comparteix es veuen desenes de persones que s'amunteguen per intentar recollir en tot tipus de tàpers i de cubells d'aigua per intentar recollir alguna cosa de menjar i es veuen, la veritat és que es veuen molts nens en aquestes imatges. Una proposta cultural per aquest cap de setmana? Què no et pots perdre? Avui, per petició popular a la redacció, José Mercé a 8:45 al Palau de la Música. Oh, m'encanta. Aire, aire, lele, pom, pom, aire, pasa, lele, pom, pom, aire, nuevo, aire, fresco. Doncs ja sabeu, José Mercé avui que actua a 8:45 al Palau de la Música, per si n'esteu interessats. Aquest cap de setmana també tenim molts concerts a la ciutat, vull dir que hi ha força varietat cultural. Moltes gràcies, Sara. Bon cap de setmana. Igualment, fins dilluns. Una canción que salía de un coche y una cura noche como el parafú. En la calle de las tres esquinas cantaba el Sabina y esa de Jesús. Le recordaría mientras paseaba que no tiene la playa lo que ayer tenía lo que graba y tú la arena y el corazoncito de la Magdalena. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 10 de novembre, celebrem Sant Lleó el Magne. El sant del dia amb Joan Walter. Sant Lleó el Magne va ser un sant pare del segle IV. Es tracta d'un doctor de l'Església nascut a la Toscana italiana. Va defensar l'unitat de l'Església i va lluitar contra la invasió dels bàrbars, de qui li ve el nom de el Magne. A Badalona, tenim el carrer del Lleó, al barri del centre, i que no té res a veure amb el sant que avui celebrem. A aquesta hora del matí nosaltres repassem els continguts esportius. Comencem amb en Ferran Vinaixa. Molt bon dia. Quines són les prèvies del cap de setmana, Ferran? Bon dia, Núria. Avui és divendres i esports és dia de prèvies. Avui, a banda de centrar-nos en el Breogán Joventut, que jugarà demà a Lugo, i el Badalona Girona B, que jugarà diumenge a l'estadi municipal, tots dos partits en directe per Radio Ciutat, parlem també dels partits del Sígol davant del Son Sardina, ja que les Gavines juguen alguna cosa més que els 3 punts, o el partit de la unificació de Feia el Pirinaica, que jugarà el municipal de Llefià, i el derbi de tercera catalana entre la Salut Pere Gol i el Montsant.
En poliesportiu viurem una nova jornada de futbol sala masculí amb el partit entre l'Iris i l'Olesa, i també us avancem que aquest cap de setmana hi ha jornada de bitlles catalanes a la Rambla Solidaritat. I que els Dracs debuten en els quarts de final de la Copa d'Espanya contra els Pagesos. Això serà demà a les 6 a la Travessera de Montigalà. Això és tot per avui, que passeu un bon cap de setmana esportiu. I amb la Sílvia Llamar repassem els continguts també del Badalona Matí. Bon dia, Sílvia. Bon dia, Núria. Doncs avui començarem parlant de l'augment de casos de sarna a Catalunya. I és que, segons s'han publicat molts mitjans, Salut ha detectat aquest 2023 un 8% més de casos que durant tot l'any passat. Per tant, doncs es confirma aquesta tendència a l'alça de casos de sarna a Catalunya. Nosaltres en volem parlar, doncs, amb Badalona Serveis Assistencials, i en concret ho farem amb la Mireia Duc, que és infermera de malalties infeccioses de BCA, doncs, per veure si aquesta tendència a l'alça arreu del territori també es confirma aquí a Badalona. I també per enviar un missatge, podríem dir, de tranquil·litat, ens diuen des de BCA, doncs, que per explicar consells sobre la prevenció i el tractament i no pas generar alarma sobre aquest augment de casos. Avui també tenim tertúlia ciutadana i, com cada divendres, coneixerem un perfil de xarxes socials, en aquest cas la Cristina Fernández, que té un blog de viatges i que dona consells per viatjar. Gràcies, Sílvia.